Educació i sanitat. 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 Cap tancament a l'escola pública! Cap tancament a l'escola pública! Cap tancament!
i més educació! Més policia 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 i més educació! Menys policia i menys educació! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! Sí que hi ha diners, els donen a l'Opus Dei! En lloc de tancar línies, baixeu les ràtios! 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 En lloc de tancar línies, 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 en lloc de tancar línies. Concertada, no donguin diners, pa el teu cor, retalla per aquí, retalla per allà, i així fomentem el fracàs escolar. Els que estem aquí sabem el que volem, que la concertada no donguin diners. De totes i de tots, i que hem de defensar entre totes i tots. Com ja sabeu, avui s'estan reunint per debatre les esmenes de l'àrea d'educació. Nosaltres fem vaga i ens concentrem aquí per fer unes exigències molt clares i que són molt assumibles de reincorporar en aquests pressupostos. Ara farem una lectura del manifest on diem les reivindicacions i expliquem una mica per què estem aquí i per què, si no es recullen, potser tornem a estar aquí. El nostre ensenyament públic ja patia d'infrafinançaments abans de les retallades. Segurament mai ha arribat a rebre una inversió proporcional a la importància que té com a pilar bàsic de la nostra societat. Els darrers anys, però, els successius governs d'aquí i d'allà han passat del menyspreu al desmantellament de l'escola pública, començant a Catalunya per la pròpia LEC, una llei privatitzadora que ens fan complir a nosaltres però que incompleixen ells, ja que diu que l'any 2007 els recursos econòmics destinats a l'educació han de ser del 6% del PIB i la realitat és que no arriben ni al 3%.
Les retallades dels darrers anys han malmès i continuen deteriorant greument la qualitat de l'educació pública i les condicions laborals dels i de les treballadores de l'ensenyament. Des del 03, on s'ha suprimit la dotació de la Generalitat de 1.800 euros per nen o per nena, fins a la universitat, on s'han apujat les taxes al voltant del 65% i s'han reduït plantilles, entre d'altres actuacions retalladores. En aquest context, l'actual govern presenta uns pressupostos en els quals la inversió en educació pública segueix sent molt inferior a la del 2010 i que mantenen unes retallades que en el seu moment van dir que serien conjunturals, mentre que incrementa la dotació pels concerts, que pràcticament tornen a rebre la mateixa quantitat de diners públics que abans de la crisi. Avui, a dintre del Parlament, es debaten les esmenes a l'àrea d'educació. Avui nosaltres fem vaga i estem aquí fora per exigir que siguin incloses als pressupostos les següents mesures que considerem de mínims i urgents. El retorn a l'horari lectiu, 18 hores de secundària i 23 de primària. Substitucions de tot el personal des del primer dia i des de l'1 de setembre. Reducció de 2 hores lectives a les treballadores i als treballadors majors de 55 anys. Cobrament del juliol del personal substitut. Cap tractament d'aules a l'ensenyament públic i reducció de ràtios. Oferta pública suficient que garanteixi l'estabilitat del personal interí per reduir l'actual i inacceptable taxa d'interinitat. Hi ha prou diners per incloure totes aquestes reivindicacions en els pressupostos. És qüestió de voluntat política que els diners de totes i de tots vagin a l'ensenyament públic o a les escoles de l'Opus Dei. Igual que és qüestió de voluntat política invertir-los en la sanitat pública i en els serveis socials, en lloc de subvencionar entitats privades o rescatar empreses i bancs. Fem aquesta vaga després de molts debats als centres amb els nostres companys i companyes i aquesta tarda farem una assemblea de treballadors per valorar la seva continuïtat. Ells tenen diners per incorporar als pressupostos totes les reivindicacions plantejades. Si no ho fan, nosaltres tenim raons i temps per seguir mobilitzant-nos i fer més vagues. Avui no els exigim que no hi hagi més retallades. Avui els exigim que reverteixin les retallades. Revertim les retallades o vaga, vaga, vaga. Revertim les retallades. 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 Se'ls doneu a l'Opus Dei, se'ls doneu a l'Opus Dei. Si hi ha diners, se'ls doneu a l'Opus Dei, se'ls doneu a l'Opus Dei, se'ls doneu a l'Opus Dei. Si hi ha diners, se'ls doneu a l'Opus Dei, se'ls doneu a l'Opus Dei, se'ls doneu a l'Opus Dei. Fem falta ja una vaga, una vaga. Ens va fent falta ja una vaga general. Ens va fent falta ja una vaga, una vaga. Ens va fent falta ja una vaga general. De vaga, us animem a entrar una instància al Departament d'Ensenyament exigint que els diners que ens treuen avui els apliquin a les demandes que estem fent. És a dir, que la inversió, que, o sigui, la retallada que avui ens fan per motiu de la vaga es reverteixi justament amb les demandes de reducció horària, de no tancament de ràtios i de totes la resta de demandes que avui estem reclamant aquí.
Això ja ho han fet uns quants professors i creiem que no ens, possiblement no ens doni resposta al departament, però és una acció important perquè aquests diners no, els posem nosaltres, no els posen ells. Per tant, us animem a fer-ho tothom. Substitucions! I que hi ha diners, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei. Sí que hi ha diners, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei. Sí que hi ha diners, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei, els doneu a l'Opus Dei. Tornarem a llegir el manifest, d'acord? El nostre ensenyament públic ja patia d'infrafinançament abans de les retallades. Segurament mai ha arribat a rebre una inversió proporcional a la importància que té com a pilar bàsic de la nostra societat. Els darrers anys, però, els successius governs d'aquí i d'allà han passat al menyspreu el desmantellament de l'escola pública, començant a Catalunya per la pròpia LEC, una llei privatitzadora que ens fa complir a nosaltres, però que incompleixen ells, ja que diu que l'any 2007 els recursos econòmics destinats a l'educació han de ser del 6% del PIB i la realitat és que no arriben al 3%. Les retallades dels darrers anys han malmès i continuen deteriorant greument la qualitat de l'educació pública i les condicions laborals dels i de les treballadores de l'ensenyament. Des de 0 a 3, on s'han suprimit la dotació de la Generalitat de 1.800 euros per nen o nena fins a la universitat, on s'han apujat les taxes al voltant del 65% i s'han reduït plantilles, entre d'altres actuacions. En aquest context, l'actual govern presenta uns pressupostos en els quals la inversió en educació pública segueix sent molt inferior a la del 2010 i que mantenen unes retallades que en el seu moment van dir que serien conjunturals mentre que incrementa la dotació pels concerts, que pràcticament tornen a rebre la mateixa quantitat de diners públics que abans de la crisi. Avui, a dins del Parlament, es debaten les esmenes a l'àrea d'educació. Avui, nosaltres fem vaga i estem aquí fora per exigir que siguin incloses als pressupostos les següents mesures que considerem de mínims i urgents. Una, el retorn a l'horari lectiu, 18 hores a secundària i 23 a primària. Substitucions a tot el personal des del primer dia i des de l'1 de setembre. Reducció de 2 hores lectives a les treballadores i treballadors majors de 55 anys. Cobrament del juliol del personal insubstitut. Cap tancament d'aules a l'ensenyament públic i reducció de ràtios. Oferta pública suficient que garanteixi l'estabilitat del personal interí per reduir l'actual inacceptable taxa d'interinitat. Hi ha prou diners per incloure totes aquestes reivindicacions en els pressupostos. És qüestió de voluntat política que els diners de totes i tots vagin o a l'ensenyament públic o a les escoles de l'Opus Dei. Igual que és qüestió de voluntat política invertir-los en la sanitat pública i els serveis socials en lloc de subvencionar entitats privades o rescatar empreses i bancs. Fer aquesta vaga, després de molts debats als centres, amb els nostres companys i companyes, i aquesta tarda farem una assemblea de treballadores per valorar la seva continuïtat. Ells tenen els diners per incorporar als pressupostos totes les reivindicacions plantejades. Si no ho fan, nosaltres tenim raons i temps per seguir mobilitzant-nos i fer més vaga. Avui no els exigim que no hi hagi més retallades. Avui els exigim que reverteixin les retallades.
Moltes gràcies en primera instància a la CGT per deixar-nos aquest espai per poder parlar. Nosaltres som la COS Educació, som un sindicat petit. Nosaltres no teníem la capacitat per convocar aquesta vaga, però el que sí que hem fet des del principi és donar suport perquè pensem que la transformació del sistema educatiu públic no és només asseure's en una taula de negociacions i necessitem canviar aquest model de lluita per un model de lluita al carrer, per un model de lluita allà on es canvien les coses i no allà on tots els negocis ens fan, que és aquí dins. Nosaltres hem escrit unes línies que volem compartir amb vosaltres. Nosaltres estem contra l'aprovació d'uns pressupostos que afirmen la destrucció gradual de l'escola pública. La sectorial d'educació de la COS dona suport i secunda la convocatòria de vaga en l'àmbit educatiu de Catalunya. Nosaltres ens oposem a l'aprovació d'uns pressupostos que afirmen la destrucció gradual de l'escola pública en el marc d'empobriment de molts infants, que ara són a l'escola i on no donem l'abast per atendre'ls com caldria. Són infants i joves que ara mateix literalment passen gana i passen fred. Davant d'aquest panorama vergonyós, els pressupostos hi responen subvencionant escoles d'èlit, ja ho sabeu, i promovent l'elitització de determinades escoles públiques a través de mesures privatitzadores. Ja sabeu, això també té a veure amb el decret de plantilles i té a veure amb el decret d'autonomia de centres. És crear un rànquing, és crear un mercat d'instituts i escoles que hagin de competir entre elles. I també col·laboracions públiques, público-privades execrables. El departament esdevé un mer titella en mans d'interessos privats. Pot ser a ESADE, a la senyora Meritxell Ruiz, que per fer més inclusives les escoles li podrien haver dit que realment el que havia de fer és baixar les ràtios i no pujar-les. Però ho faran augmentant les ràtios, retallant el suport i privatitzant aquesta atenció a infants amb necessitats específiques de suport educatiu? Les treballadores de l'educació refusem uns pressupostos que conceben l'àmbit educatiu des d'una mirada empresarial, amb un model directiu generacional, polítiques de qualitat i tancament d'escoles que no saben vendre's bé. I reclamem un nou marc de relacions laborals amb el departament fora de la mesa de no negociació i de juntes de personals que escalfen els drets dels treballadors. Assumim les reivindicacions plantejades en la convocatòria de vaga, però defensem una lluita que relligui la taula reivindicativa al calendari d'accions i les negociacions amb el Departament d'Ensenyament. Per això concebem que el 18 de gener com una jornada de lluita que visualitzi el nostre rebuig a unes polítiques privatitzadores que deixen un panorama de terra cremada en el sector educatiu, en què no s'ha recuperat res del perdut a la tardor del 2012. Tampoc no compartim la manera com es convoquen les vagues, decidint-ho a les cúpules sindicals sense comptar amb la participació i les decisions assembleàries de les treballadores del sector educatiu. Això converteix aquesta vaga en una acció de protesta i en una eina per crear contrapoder. La cosa és que pensem un sindicalisme en què la presa de decisions es dugui a terme col·lectivament a través d'assemblees de treballadors i no de reunions en què sols intervenen alliberats sindicals. Només així aconseguirem encaminar el sector cap a l'autoorganització i l'emancipació de les treballadores. La lluita és l'únic camí, companyes. Davant! Un grup del comitè de vaga en la convocatòria d'un PKU CGT hem entrat per registre el document adreçat als grups parlamentaris i amb el president de la Comissió d'Educació hem quedat per trobar-nos amb tot el grup la setmana que ve.
De totes maneres, com que això em semblava una mica poc, hem decidit, in situ, entrar, interrompre la sala on s'estava a produir la reunió i li hem donat en mà a la mateixa consellera. Aquesta tarda, a les 4, a la seu de la CGT de Barcelona, el dia de l'Ajuntament, farem l'assemblea per decidir la continuïtat de la mobilització. No hi ha nova, compañero, és el que és. Repeteixo. A la tarda a les 4, assemblea a la CGT Via Laietana de 8, 9a planta, per parlar de la continuïtat de les mobilitzacions. Us esperem a totes i a tots. Gràcies. Que des de dins se sent perfectament tot el que aquí estem dient i tot això que s'està fent. Allí decidirem com continuem les mobilitzacions. Anem a llegir una altra vegada el manifest. El nostre ensenyament públic ja patia d'infrafinançament abans de les retallades. Segurament mai ha arribat a rebre una inversió proporcional a la importància que té com a pilar bàsic de la nostra societat. Els darrers anys, però, els successius governs d'aquí i d'allà han passat del menyspreu al desmantellament de l'escola pública, començant a Catalunya per la pròpia LEC, una llei privatitzadora que ens fa complir a nosaltres, però que incompleixen ells, ja que diu que l'any 2017 els recursos econòmics destinats a l'educació han de ser el 6% del PIB i la realitat és que no arriben al 3%. Les retallades dels darrers anys han malmès i continuen deteriorant greument la qualitat de l'educació pública i les condicions laborals dels i les treballadores de l'ensenyament. Des del 03, on s'ha suprimit la dotació de la Generalitat de 1.800 euros per nen o nena, fins a la universitat, on s'han apujat les taxes al voltant del 65% i s'han reduït les plantilles, entre d'altres actuacions. En aquest context, l'actual govern presenta uns pressupostos en els quals la inversió en educació pública segueix sent molt inferior a la del 2010 i que mantenen unes retallades que en el seu moment van dir que serien conjunturals, mentre que incrementa la dotació pels concerts, que pràcticament tornem a rebre la mateixa quantitat de diners públics que abans de la crisi. Avui, a dintre del Parlament, es debaten les esmenes de l'àrea d'educació. Avui, nosaltres fem vaga i estem aquí fora per exigir que siguin incloses als pressupostos les següents mesures que considerem de mínims i urgents. El retorn a l'horari lectiu, 18 hores de secundària, 23 a primària. Substitucions de tot el personal des del primer dia i des de l'1 de setembre. Reducció de les hores lectives a les treballadores i treballadors majors de 55 anys. Cobrament del juliol del personal substitut. Cap tancament d'aules a l'ensenyament públic i reducció de ràtios. Oferta pública suficient que garanteixi l'estabilitat del personal interí per reduir l'actual i inacceptable taxa d'interinitat. Hi ha prou diners, n'hi ha prou per incloure totes aquestes reivindicacions en els pressupostos. És qüestió de voluntat política que els diners de tots i totes vagin a l'ensenyament públic o a les escoles de l'Opus Dei. Igual que és qüestió de voluntat política, invertir-los en la sanitat pública i en els serveis socials, en lloc de subvencionar entitats privades i rescatar empreses i bancs. Fem aquesta vaga després de molts debats als centres amb els nostres companys i companyes.
i aquesta tarda farem una assemblea de treballadores per valorar la seva continuïtat. Ells tenen diners per incorporar als pressupostos totes les reivindicacions plantejades. Si no ho fan, nosaltres tenim raons i temps per seguir mobilitzant-nos i fer més vagues. Avui no els exigim que no hi hagi més retallades. Avui els exigim que reverteixin les retallades. Defensem l'escola pública. Salut pública.